d'Alarmes al RAC, hem convocat aquesta concentració i roda de premsa per fer arribar a tots els socis del club a l'assemblea anual que s'està celebrant avui dijous 26 d'abril del 2012 al Palau de Congressos els següents aspectes. El RAC és un club centenari que s'ha caracteritzat sempre per la proximitat i la qualitat del servei per tots els seus socis i en el tracte cap als treballadors. Ambdues qüestions fa anys que s'estan deteriorant per una visió purament mercantilista del club, que lluny de millorar en els seus serveis i la qualitat de l'ocupació, ho venen erosionant amb conseqüències negatives per als socis i nefastes per nosaltres, els treballadors. Els treballadors de les centrals d'alarmes volem denunciar que recentment els nostres responsables han anunciat la intenció d'aplicar l'acabada d'estrenar reforma laboral en forma de modificacions horàries per tota la nostra plantilla. Una mesura que ocasionarà una progressiva precarització encara més de les nostres condicions de treball. Alhora, volem denunciar els continus acomiadaments que de manera periòdica es realitzen mentre es continua derivant cada vegada més càrrega de treball a una empresa de telemàrqueting externa, de nefasta qualitat de condicions d'ocupació i de servei. No hi ha crisi al RAC, sinó aprofitament d'una mala situació general per esgarrapar més diners a costa dels treballadors i la qualitat del servei. La immensa majoria de socis d'aquest club, com nosaltres, són treballadors i treballadores i volem fer-los arribar la nostra preocupació i demanar-los que es puguin solidaritzar amb nosaltres, de la mateixa manera que nosaltres estem plenament compromesos amb la qualitat del servei que els hi prestem dia a dia. En relació a aquesta última qüestió, els treballadors de la central d'alarmes del RAC i en concret aquesta secció sindical de la CNT hem denunciat davant la inspecció de treball la derivació de les trucades d'emergències mèdiques al nostre departament. S'està obligant els treballadors a que atenguin sense cap coneixement sobre medicina o primers auxilis les trucades que els nostres socis realitzen en situacions d'emergències mèdiques i al mateix temps es fa creure als socis que estan parlant amb un metge. Aquesta situació comporta, d'una banda, enganyar els socis que paguen rigorosament per aquest servei i, per una altra, carregar d'una responsabilitat per la qual no tenim ni formació ni estudis mèdics als treballadors d'assistència en carretera, posant així en perill a molts dels nostres socis. En reafirmem, en seguir denunciant tota l'erosió del servei als socis del RAC, a defensar les nostres condicions de treball i l'estabilitat de l'ocupació i a impedir l'aplicació de l'última i nefasta reforma laboral. I en aquesta lluita esperem comptar tant amb el suport dels nostres socis com d'altres agents socials. Si ningú treballa per nosaltres, que ningú decideixi per nosaltres. Hola, bona tarda. Des de la plataforma de socis indignats volem manifestar el nostre suport a tot el que s'acaba de llegir i manifestar que estem francament preocupats per la deriva de les actuacions que està prenent un club tan centenari i tan estimat per tots els socis en aquesta ciutat i a tot Catalunya. Ens preocupa profundament l'externalització de serveis que sempre aniran en detriment d'un bon servei en el soci. Quan les coses es fan amb criteris purament mercantilistes, van sempre en detriment de la qualitat del servei i del bon ambient de treball que pugui haver-hi dintre del RAC. Per una altra banda, els fets de que persones no preparades estiguin a respondre a trucades que necessitarien una formació mèdica es preocupa de manera especial. És per això que hem demanat mantindre una entrevista amb el Departament de Recursos Humans del RAC i amb la plataforma i els representants sindicals de la CNT per tractar tots aquests temes. L'aplicació de la reforma laboral no farà res més que crear més conflictes, enrarir l'ambient de tots els treballadors i perjudicar absolutament a tothom. I és per això que estem donant suport en aquest acte.